El proper cap de setmana, 6 i 7 d'octubre, realitzarem aquesta tercera fira internacional de bruixeria aquí a Sant Joan les Fonts. Aquest any la gran novetat és que no tenim cultura convidada, sinó com que coincideix amb el número 13, vam pensar que seria ideal per crear doncs, una temàtica que parlés de les supersticions. Després l'Ima us explicarà una mica més com va, no?, tot això de les supersticions, però bueno, era ideal trobar aquest número 13 amb aquesta temàtica. La Fira de Bruixeria, pels que ja heu vingut altres vegades, sinó els que tingueu ganes de provar aquest any com és, dir-vos que està emplaçada en dos punts diferents. Un és el Clot de l'Infern, allà on se celebra l'espai, tot el que és la fira en si, on hi ha aquest mercat temàtic, on hi ha diferents espectacles, on hi ha quatre escenaris que durant tot el llarg del cap de setmana hi haurà doncs, petites intervencions de petit format, tant sigui en dansa, teatre, bueno, diferents actuacions. I després hi ha un espai, que és aquí on estem ara mateix, que és el castell, on hi haurà les xerrades, conferències, i aquest any també doncs, hi haurà el diumenge al matí un temps dedicat per la mainada on hi haurà una actuació teatral. Per tant, doncs, tenim que la Fira Internacional de Bruixeria és per tots els públics, tant sigui per públic familiar amb mainada com per gent, persones que tinguin ganes d'aprendre, de conèixer més dins d'aquestes xerrades la part més temàtica de la bruixeria o cultural. Bàsicament, aquest any serà un any bastant entretingut perquè estarem a la Fira del 12+1, que seria el 13, la Fira de les Supersticions per nosaltres. Aquest any bueno, el convidat especial serà el gat negre. Bàsicament és aquella por que tenim tots, que se'ns travessi un gat negre per davant. Durant aquesta fira el que podreu fer tots serà descobrir supersticions diferents que podeu tenir o que poden tenir altra gent, i el que farem serà donar-vos antídots. O sigui que no serà una fira d'aquelles per venir allà i no saber què passarà, sinó que anirem a treure profit de tot allò que coneixem les bruixes per poder superar aquestes supersticions que hi ha. Com a convidats a fer xerrades i a fer coses molt interessants hi tenim amb en Sebastià d'Arbó, que en Sebastià d'Arbó és, bueno, és el mestre amb aquesta mena de coses així una mica diferents, i ens vindrà a fer una xerrada sobre que les supersticions porten mala sort, o sigui que ens explicarà una mica què ha passat amb les supersticions al llarg de la cultura del ser humà, bueno, de totes les cultures i dintre del que seria el moviment del ser humà. Llavors també tindrem una xerrada molt interessant sobre la geometria sagrada a càrrec de l'Àngel Membibre, i també tindrem una xerrada molt interessant sobre què significa, no, de quina manera es feien servir les ampolletes dintre del que seria la màgia tradicional. Aquesta xerrada ens la porta la Lídia Chalaus, que és una persona molt interessant que ha treballat amb la màgia des de fa molts anys i que ara últimament doncs, és una de les persones que mediàticament porta més informació de tots aquests temes. Llavors sí que tenim tota una part molt interessant que crec que val la pena de tenir present. A part d'això, serà una fira molt activa perquè anirà molt, molt, molt carregada d'actuacions diferents, bueno, espectacles que es aniran fent al mig del Prat, tindrem el Ball de Bruixes com cada any, tindrem el trenet que ens portarà des del castell fins a la fira, i a més doncs, hi haurà molta activitat amb la Colla dels Embruixats que aniran fent aquestes petites representacions de diferents supersticions que podem tenir una mica tots. Llavors, bàsicament, convidar-vos a que vingueu i a passar doncs, un cap de setmana ben supersticiós, però al mateix temps carregat d'informació.